Estimats germans, en la nit ha resplendit una llum. L'inici de la vetlla pasqual és enmig de la tenebra encendre un llum, un petit llum. I la tenebra s'esvaeix. Per molt densa, per molt intensa, per molt forta que pugui ser, la foscor, una petita llum, és capaç d'esvair-la. Déu és llum i en ell no hi ha tenebra de cap mena. Però nosaltres, els humans, podem dir sí, Déu és llum, però hi ha molta tenebra i de vegades molt intensa en nosaltres, els homes. És la tenebra de la buidor, la tenebra del pecat, la tenebra del vici, la tenebra de l'odi, la tenebra de les guerres, la tenebra de les proves, la tenebra intensa per a molts d'aquest moment que estem vivint, d'aquesta pandèmia, la tenebra del sofriment, la tenebra mateixa de la mort. Aquesta nit veiem que Jesús és el qui fa possible que la llum resplendeixi, que la tenebra desaparegui, perquè Crist il·lumina aquesta nit santa. I és que Jesús és el fill de Déu fet home, home com nosaltres, de la nostra condició humana, aquell que ha passat com nosaltres per aquesta vida amb les lluites pròpies de tothom, en la família, en les dificultats, en les persecucions, en el sofriment, en la mateixa mort i en la sepultura. I aquesta nit de Pasqua, quan va ser l'hora del Pare, el qual, pel seu esperit, per l'Esperit Sant, va fer ressuscitar Crist d'entre els morts i la llum s'ha fet esplendorosa. Ell, Jesús, home com nosaltres, fill de Déu, ha fet possible que la tenebra no domini, sinó que sigui la llum la que apareix sempre en la vida, perquè Crist ens ha portat la llum. Per això mateix també, aquesta nit, tots i cadascú de nosaltres, tot allò que hi hagi de tenebra en el nostre cor o en la nostra vida, en el que fem o en el que deixem de fer, deixem que Crist sigui el que il·lumini aquestes tenebres nostres. Que no hi hagi ni cap pecat, ni cap tristesa, ni cap buida interior que no es deixi il·luminar per Crist amb el seu amor i la seva misericòrdia. Allò que diu Sant Pau en la carta als Efesis: desvetlla't, tu que dorms, aixeca't d'entre els morts i el Crist t'il·luminarà. La llum de Crist d'aquesta nit de Pasqua vol arribar a tots i cadascú de nosaltres, als nostres cors. Que ningú pugui dir, no és per a mi aquesta llum, no, és per a tothom, perquè ell estima a tothom. Deixa que Crist t'il·lumini i et tregui d'aquesta realitat
de pecat, de buidor, de tristesa. Deixa que la llum de Crist t'il·lumini. Aquelles dones que van anar al sepulcre perquè estimaven, es van trobar amb la bona notícia donada pels àngels. També és avui l'Església aquella que, com els àngels, també t'anuncia a tu, germà, que Crist ha ressuscitat, que la llum ha esvaït la tenebra. Aquelles dones també van veure que tenien un anunci per fer i quan van anar en la missió a portar aquesta bona notícia que el Senyor ha ressuscitat, es van trobar amb el Senyor. També tu i jo mateix, que de vegades podem dubtar si això de la fe en Jesucrist és o no és, però si et deixes il·luminar per Crist i deixes que aquesta llum arribi al teu cor i no tens por d'anunciar aquesta bona notícia, experimentaràs com aquelles dones que es troben a Jesús i els diu Shalom, pau, sobretot alegria, alegreu-vos. Qui va a la missió anunciant a Jesucrist troba l'alegria. L'alegria també i la pau. Alegria i pau són els dos grans missatges de Crist ressuscitat quan Déu habita en el nostre cor, quan deixem que Crist entri en els nostres cors de veritat i l'acceptem en la nostra vida perquè ell il·lumini tota la nostra vida. La joia i la pau habiten en els nostres cors. Quan han encès els llums de l'altar, l'encenen i en un moment sembla que s'apaguin. Després, altra vegada, tornen a revifar aquesta llum. També qui es troba en Crist també pot experimentar això. Hi ha moments en què dius, Senyor, que se m'acaba, no sé què em passa. Confia en el Senyor, deixa que Crist t'il·lumini i veuràs com aquesta fe en ell, aquesta confiança en ell, aquesta força seva, el seu esperit en el teu cor, veuràs com és capaç de revifar altra vegada i donar-te força per seguir al Senyor. Germans, aleluia, el Senyor ha ressuscitat. Ell és el qui esvaeix les tenebres del nostre cor. És ell també aquell que ens ha de portar la joia i la pau. Acollim la llum, acollim la joia, acollim la pau als nostres cors.